En el vídeo d'avui tornem a Montserrat, on amb l'ajuda del Gerard comprovarem la col·locació de frens per una de les vies més tradicionals, la via Jabato, a l'Agulla Fàcil. Però bueno, hi havia bastant seguro. No, és que hi ha massa. Estem aquí amb el Gerard i el Nil. I bueno, què farem avui, Gerard? Bueno, farem la via del Jabato, a l'Agulla Fàcil, a la regió de Frares. Una via curteta, té 3 llargs, vora els 100 metres, i la gràcia és aquell llavi que hi ha allà al mig, que s'ha de superar amb alguna peça que es pot posar, i la resta és una placa bastant tombada d'anar fluint, anar buscant el camí més senzill i deixar-se portar. Hem de dir que és de les nostres primeres així semiequipades. O desequipades. Bueno, o desequipades, quasi, sí. I bueno, tenim ganes. Anem a fer un anàlisi del fren que ha col·locat el Nil, el seu primer fren. Aquí, si mireu bé, es pot veure, les lleves estan molt obertes. Si aquí, això és un 4, si el 0,1 mig hagués entrat, hagués quedat més bé. Normalment, com més tancades les lleves, millor. Però bueno, que es veu bé, vull dir... Total, hagués aguantat. Hagués aguantat la caiguda? Molt bé. Sí, però... Està bé, vull dir. Bueno, mentre que el Gerard es prepara per al segon llarg, què tal el primer? Bé, molt bé. M'he sentit molt segur tot el rato. No, a veure, realment, sí, no pels seguros, però com que era bastant facilet, he anat tirant a poquet, bona lletra. No, la veritat que des de baix es veia interessant, diguem. Bueno, m'he saltat un possible merlet i un borí, no? Sí. Un speed. Està molt fort, el Nil, està molt fort. No, no és per força. Costa de veure, a vegades. Aquí dalt del segon llarg, què tal? Bé, molt xulo. Sí? Sí, està divertit. Sí, era el que es podia equipar més. Sí. Però bueno, hi havia bastant seguros, vull dir... No, és que hi ha massa. No, a veure, qui ha obert la via decideix. Però res, portar material de sobre, sí. Cap problema. Molt bé. Teniu algú a afegir? No, bé, molt bé. No sé. Molt bé, doncs. Pues ara farem el tercer llarg, que l'obriré jo. Hi havia la pedreta aquella, no?
ja hem acabat. La via... Bueno, ja se m'ha oblidat el nom. Jabato. Això, Jabato, em sortia jabalí. Això, la via Jabato. Si algú sap què és el Jabato, que ho posi... Sí, si algú sap per què es diu Jabato, ho estàvem discutint i Sí. el Gerard té una teoria. Sí, un personatge de còmic, potser? Pot ser, de fa 50 anys? No ho sé, no ho tinc massa clar. Ens queda una mica lluny a mi, el Nil. Jabato, no ho sé. Via recomanada estil montserratí. Sí. Sí, ho hem fet bé, rapidet. Això està bé perquè és poc rato i... Hora i 10 podem estat. Sí, Sí, una horeta, entre com... sí, més o menys. De 6 Quasi a que 7. estàs igual caminant que escalant. Sí, Entre anar i tornar. Sí, sí. Però bé, molt bé. sí, molt bé. Es respira un ambient molt tranquil aquí a la tarda. Sí, recomanada per fer a la tarda, si estàs al maig. sí.